Avui preparem un desdejuni superfàcil i ràpid, que està super de moda, un porridge amb flocs d'avena. Necessitem un plàtan, llavors variades, flocs d'avena, mel, coco ratiat, ametlla ratiada i llet o beguda vegetal i un plàtan. Primer de tot, talla un plàtan en rodaixes i afix-lo al fons del teu recipient. Pot ser qualsevol altra fruita del teu gust. A continuació, afix els flocs d'avena, quantitat segons les teues necessitats, aproximadament 40 grams per persona. També pot ser 4 cullerades ben grans. Seguit, afix llet o beguda vegetal només fins cobrir l'avena. Ara anem al microones a màxima potència durant 3 minuts com a màxim. Passats els 3 minuts ja tenim el porridge, però tindrem que afegir damunt qualsevol fruita o llavor. Afix una cullerada d'ametlles ratllades, afix una cullerada de coco ratiat, unes llavors variades i una cullerada de mel. La mel conté una gran quantitat de nutrients saludables. Així tens un desdejuni o berenar ràpid i saludable.